Volem estrènyer encara més els vincles que uneixen a Barcelona i València. I volem fer-ho, com no pot ser d'una altra manera, des de l'horitzontalitat, des del respecte, des del reconeixement dels vincles culturals compartits i des del respecte a les identitats específiques. Volem que Barcelona i València puguin dialogar de tu a tu com a ciutats germanes. Per aquest motiu, aquest protocol proposa dues grans línies d'actuació. D'una banda, la reivindicació i configuració del corredor mediterrani com a gran eix cultural i econòmic regional. D'altra banda, el posicionament de Barcelona i València com a ciutats referents en la innovació i millora dels governs locals, el conjunt de l'Estat a través de l'intercanvi de bones pràctiques i la creació d'una comissió conjunta que ens ha de servir per bastir una agenda comuna per fer front a aquests reptes compartits. Nosaltres ens comprometem a remetre aquesta declaració conjunta al Ministeri de Foment per reclamar un canvi d'orientació radical en la política d'infraestructures. No volem ser més que ningú, no volem una consideració especial, però tampoc volem ser menys que ningú. Només reclamem equitat i racionalitat en el tracte, reclamem sentit comú.